Aquest dimarts, les Escoles Velles de Castell d'Aro rebran la visita de la directora de cinema Mabel Lozano en un acte emmarcat en el cicle de tallers i conferències Revisem els drets humans, que s'ha organitzat al municipi amb motiu dels 75 anys de la seva declaració. El que faran en aquesta ocasió és projectar els documentals Biografia del cadàver de una mujer i Ava, dos peces audiovisuals dirigides per Lozano que van ser guanyadores del Premi Goya a millor curtmetratge documental als anys 2021 i aquest mateix 2024. Biografia del cadàver de una mujer explica la història de la colombiana Yamilet, exvíctima de tràfic de persones, testimoni protegit i assassinada el 2009 per un sicari. Va ser una de les 38 dones que van ser prostituïdes, torturades, apunyalades, ofegades, degollades, cremades i llançades al buit a les escombraries. Tres d'aquestes havien aconseguit la condició de testimonis protegits, però tot i així no van poder escapar d'aquesta tortura de mort. La captació de Ava fue muy rápida a través de internet. Ava, que és el que ha guanyat el Goya aquest any, explica la història d'un adolescent que agafa el metro per anar a l'institut fins que un dia la capten i acaba patint explotació sexual. El documental té una durada de 18 minuts i és una denúncia a l'explotació sexual que també pateixen dones amb discapacitat intel·lectual. Després de veure els documentals, la mateixa directora, Mabel Lozano, oferirà al públic un col·loqui i aquests podran comentar amb ella els seus dubtes, inquietuds o reflexions respecte a les temàtiques que giren entorn dels dos documentals. Aquest serà el quart acte del cicle Revisem els drets humans, però encara en quedaran dos més. La següent activitat serà el dimecres 20 de març, quan es farà una taula rodona sobre els drets de les persones que migren a l'estat espanyol, que tindrà lloc al Centre Cívic Vicenç Bou. Claro que sabía que era menor. Incluso había otra, menor también. No sé cómo podía resistir.